Vegem, amb exemples amb càlculs amb decimals, com podem seguir treballant l'estratègia de deduir fets a partir d'allò que ja coneixem. Per exemple, a l'hora de calcular 2,90 més 4,90, podem imaginar quant hauríem de pagar si compréssim dos objectes amb aquests preus. Comencem imaginant que cadascun dels objectes costa 10 cèntims més. Per fer un càlcul més fàcil, 3 més 5, que és igual a 8. A partir d'aquí, veiem que 2,90 més 4,90 serien 20 cèntims menys, o sigui, 7,80. Si volem calcular 5 menys 3,85, podem fer primer 4,99 menys 3,85, que permet veure fàcilment quin és el resultat, 1,14. I després hi afegim 0,01. Aquest 0,01 cal que el sumem per aconseguir la distància final entre 3,85 i 5. D'una divisió com 36 dividit entre 9 igual a 4, podem deduir diversos fets. Per exemple, que 3,6 dividit entre 9 és igual a 0,4, ja que si dividim en 9 parts un fil de 36 mil·límetres, obtenim trossos de 4 mil·límetres. I si dividim en 9 parts un fil de 3,6 centímetres, obtindrem trossos de 0,4 centímetres. O que 3,6 dividit entre 0,9 és igual a 4, ja que si d'un fil de 36 mil·límetres en podem treure 4 trossos de 9 mil·límetres, d'un fil de 3,6 centímetres en podrem treure 4 trossos de 0,9 centímetres. De 36 dividit entre 9 igual a 4, també podem deduir que 36 dividit entre 4,5 és igual a 8. Pensant que si d'una corda de 36 metres en podem treure 4 trossos de 9 metres, si els trossos mesuren la meitat, en podrem treure el doble. Si volem calcular 4 cinquens de 3,5, podem partir del fet conegut que un cinquè de 35 és 7. Per tant, un cinquè de 3,5 serà 0,7. Així doncs, el resultat de 4 cinquens de 3,5 el podem deduir multiplicant 4 per 0,7, que és 2,8. O bé pensant que 4 cinquens de 3,5 és el que li sobra a 3,5 quan li traiem un cinquè, és a dir, 3,5 menys 0,7, que és també 2,8. Com ja vam comentar, aquesta destresa és fonamental per treure el màxim de potencial de tots els fets bàsics que els alumnes tenen apresos i fa evident que les matemàtiques són una ciència deductiva.